el dia del dinar de germanor de l'any 80, allí jo vaig dir, si l'any que ve continuem amb les ganes que jo veig que hi ha, per Sant Urso l'any que ve hem d'anar pel 4 de 9. Els castellers de tronc ens vam fotre un far d'ensejar i el 5 de 8, que ja s'havia vist la dificultat de fer un 5 de 8, doncs, bueno, en aquells moments doncs, vam veure l'oportunitat, vam forçar a que la Colla Vella tirés el 4 de 9. La Colla Vella havia de donar un pas endavant i vaig creure que era el moment precís de fer el 4 de 9. Els que tenies més confiança a l'altra colla et feien sornetes, et deien que el nostre enxaneta el aniríem a buscar a la platja de Tarragona. Un de la colla joves. No hi haurà prou guix ni prou venes als hospitals. Érem molt conscients de que en aquell moment el món casteller avançava, feia un pas de gegant. Hi havia una gran expectació. No havia vist mai ningú. Tothom ho volia veure. Ja ho vaig poder copsar a plaça en aquell moment, que és els aplaudiments mutus que es van dedicar una colla amb l'altra. O sigui, per damunt de la rivalitat estaven veient tant una colla com l'altra que estaven vivint una jornada memorable. No es pot explicar en paraules, amic! La plaça és un crac!